A mi m'encanta quan faig de periodista i puc ser absolutament subjectiva i dir m'encanta Esther, saps? Vull dir, ni he de quedar bé ni res. Jo dic, és que és meravellosa perquè m'agrada la seva veu, m'agrada el que diu, però és que no la coneixen personalment. Jo l'he coneguda professionalment en aquests anys i el que més m'agrada és l'actitud, perquè això al final és el que definís a les persones, no? L'actitud que té ella de cara a la música i de cara a la seva professió. I jo pensava, quin poder el de la música, però quin poder el de la paraula, no? La paraula és que ens ajuda molt a la cristal·lització dels sentiments, però també a l'inrevés, ens ajuda a fer-los patents. Ostres, no ho sé, és que la paraula ens acarona, ens emprenya, ens forma, ens conforma, ens empeny i ens deixa petjada. Vull dir, i en aquest cas, parlant de petjada, em fa pensar en el llegat, no? Precisament en la següent xerradeta que tindrem parlem del llegat perquè els presentem el llibre El senyor C, el meu estimat monstre, de la Llabregondán, de l'editorial Vincle, però rebem a les dues traductores, Maria Cinta Portillo i Dorotea Cases. Un aplaudiment per totes dos, si voleu pujar. Una ahí a cada una, vos pareix bé? Ja veuran, perquè aquest llibre és molt xulo per molts motius i aquestes dones que les he conegut un segon abans també m'han paregut superxules. La Laia, que és l'autora, en realitat, elles són traductores però eren amigues, no? I el senyor C, el meu estimat monstre, a veure, és una novel·la però que podríem dir que és una barreja memorialística, no? És un híbrid entre ficció i memorialisme de les vivències de la Laia a Mali, a Senegal, als Estats Units, que és on vivia, però amb molt d'humor. La part final sí que és veritat que hi ha molt de sarcasme, però elles ens ho expliquen tot. Comencem explicant, per a qui no coneguen, qui era la Laia. Dic que és perquè jo l'he tinguda molt present llegint el llibre este estiu. Està correcte el micròfon, està endollat, tranquil·la. Ja està? Sí, Hola, ja està. saludem. Bé, la Laia Obregón Dans, Obregón... Apropa-te'l un poc més. Sí, així fantàstic. Obregón Duerto és el seu nom i Obregón Dans és el nom de casada amb un americà, Ron Dans. Ella era filòloga, va estudiar filologia a la Universitat Autònoma, però sobretot era titellaire. És a dir, les dues passions seves eren la llengua i la literatura, la comunicació, però també la comunicació a través de la literatura en la interpretació, la composició. Ella creava els textos per a titelles i les representava. I bé, va ser professora a la Universitat de Barcelona durant 20 anys, després se'n va anar als Estats Units i allà va escriure el llibre. Va escriure aquest llibre en un taller literari i per això el va escriure en anglès. La seva primera llengua, en realitat, la llengua de casa era el castellà. Després la seva llengua era el català i, de fet, va estudiar filologia catalana i va ser professora de llengua i literatura catalanes. Però després, de seguida, l'anglès va ser la seva tercera llengua i la primera, com es demostra en aquesta tria, de decidir escriure aquest llibre que el va començar com un taller literari, com deia, però on ella explicava totes aquestes unes vivències extraordinàries que havia tingut, perquè com a titellaire ella treballava en la cerca de l'ús dels titelles en els rituals de mort, en cultures que encara conservaven la unitat entre la cerimònia sagrada, l'espectacle i la sanació en els rituals de mort. I bé, això és, així molt resumidament, el que es veu en una part del llibre i una segona part molt important és que tot just començar a escriure se li va detectar un càncer molt agressiu i els 4 anys que va estar escrivint el llibre també van ser el procés de viure la malaltia i de fet el càncer va irrompre en el llibre i el llibre té aquests dos camins.
el de la cerca de l'ús dels titelles en els rituals de mort i a la vegada la cerca, el coneixement del que estava passant en el seu interior amb aquest càncer. Deia el senyor C, el meu estimat monstre, i és apassionant perquè a ella la conviden a tots els rituals i aleshores tu coneixes o te n'assabentes, no?, de tota aquesta relació que nosaltres tenim tant, nosaltres dic la societat occidental, no?, tant en un tabú, i el procés que ella fa averiguant d'una banda la mort i la seva pròpia mort que està i que ella segurament n'és conscient, és apassionant. De fet, us ha servit un poc això com una escritura per a vosaltres balsàmica. Sí, del tot, del tot. A veure, el seu gran interès per tot el món simbòlic i per l'efecte sanador que pot tenir aquesta simbolització i les ritualitzacions i tot plegat, d'entrada les porta totes a la novel·la i nosaltres havíem viscut això amb ella. Ella era una persona molt interessada per molts temes, sobretot aquests. Buscava en la catarsi teatral, per exemple, o en la interpretació dels somnis, o en altres aspectes. Allò, ai, hem fet un taller d'això, ostres, per què no ho practiquem? I sempre, a partir d'aquí el joc, fem-ho, en aquest fer-ho, de quina manera, i sobretot buscant el passar-s'ho bé, de quina manera l'inconscient aflorava, i de quina manera això et feia reflexionar sobre tu mateixa. Això ho porta a intentar entendre la malaltia que està vivint. I, ostres, entre això, la seva experiència com a titellaire, ostres, és capaç, efectivament, de crear, a partir de la seva pròpia experiència de la malaltia, un personatge amb qui dialoga i amb qui intenta entendre's i, per tant, trobar una via de sanació ni que sigui espiritual. Ella va morir de càncer, però hi ha això. No sé, el llibre és interessant, a més, perquè, com diria la Cinta, la distància que pren. Digue'm. Sí, la Laia era una persona molt divertida. Molt divertida. Hi ha molt d'humor, al llibre. Amb ella sempre reies. Sí, molt bo. I molt creativa i molt divertida. S'ha de dir perquè això, passaves molt bé sempre amb ella. I aconsegueix viure la malaltia amb un distanciament, amb molt d'humor, que t'ajuda. Nosaltres, clar, com a traductores i amigues, patíem quan estàvem llegint el llibre, perquè sabíem que ella escrivia el llibre, però no el vam llegir fins després que hagués mort. Clar, perquè ella el va acabar 3 setmanes abans de morir-se, 3 o 4 setmanes abans de morir-se. I bé, quan ens anàvem endinsant amb el llibre, ens costava, de vegades nosaltres ploràvem, però ella ens feia riure. Ella ens feia distanciar-nos i ens feia riure, i a més amb l'interès trepidant del seu discurs, que és molt àgil, molt teatral, i bé, amb els fets que van passant, perquè és d'una gran riquesa, tot el llibre. I hi ha una cosa molt important, també, és la lectura també que jo he tret, del poder sanador de l'art en general, però en aquest cas de les representacions teatrals. Vull dir, això sura per tot el llibre, no? I és importantíssim. Sí, de fet ella, aquesta cerca holística, tant de cerimònia sagrada, espectacle i sanació, la vivia també en les seves creacions teatrals i en algunes tasques que havia desenvolupat, que això es veu en el llibre, també quan havia treballat a la presó, amb presos per ajudar-los amb el seu procés d'autoconeixement. I sí, aquest convenciment, com deia la Dora, del poder de la simbolització, d'aquesta capacitat que tenim els humans per connectar, a més, amb la sanació, però la sanació també entesa com un tot holístic, sanació psíquica, psicològica, emocional, orgànica i física, sí, o sigui, com un tot. Nosaltres estem molt contentes d'estar aquí perquè la traducció al català d'una amiga nostra catalana que havia escrit un llibre en anglès té sentit, té molt de sentit ara, que el seu llibre pugui estar aquí a la fira.
Doncs No? sí. A aquesta setmana del llibre català, que clar, si en anglès de moment no s'ha publicat encara. Per tant, està molt bé que us el puguem Oferir en català. oferir en català. A la caseta número 1. I Està també. aprofito la benentesa per agrair a l'editorial Vincle, que a més hi ha el Manolo Gil, que és que Sí. no s'ho va pensar dues vegades. Li arriba És que una és un peça llibre original, de veritat. de debò, d'una persona que no ha escrit mai res publicable, sí que havia escrit, però allò amb la intenció de publicar. Qui és aquesta persona? Una persona morta que no es pot autorrepresentar. Sí. Ostres. Doncs li descobreix tota aquesta faceta artística i espiritual i diu, on dia? Endavant. O sigui que moltes gràcies. Bueno, Manolo Molt ja fa agraïdes. moltes coses Estem molt així que li contentes de ser aquí, agraïm. com ha dit la Cinta, Doncs, i jo d'haver-vos conegut, perquè ara ja li poso cara a aquelles que m'han permès en la meva llengua, que se'm dona una miqueta millor que l'anglès. Aquesta és l'altra, Poder. que trobem que és de justícia poètica, que bé, una editorial valenciana considera que aquest llibre de la Laia s'ha de publicar. Però que no coneixeu els valencians? Què? Que no coneixeu els valencians Clar, i les aquesta és la valencianes? gràcia, diu, hosti, que bé. Clar, és que no tots són com els que eixen a la tele. Però no us podeu imaginar el que li hauria agradat a ella. Ella Clar. hauria estat feliç d'això que li editessin. Ho sabeu, Doncs ja escolteu, sabeu. i sobretot, de veritat vos ho dic, és un llibre recomanable per la seva originalitat, ja vos he de tirar, perquè ja... Però de veritat, perquè a més dialoga amb el càncer i ho fa d'una manera que jo crec que també per als que passen el procés on han passat també és balsàmica, perquè cal sentir de l'humor. Un aplaudiment per a Maria Cinta Portillo i Dorotea Cases, de veritat. Un plaer.